Prepara l'intersindical el 1 de maig? Enguany, la intersindical, vist el desgavell a nivell climàtic a nivell global, planteja una proposta original que és unir tot aquell esforç que ha fet l'ecologisme amb el sindicalisme d'exposar com podem ser nosaltres, com a treballadors i treballadores també podem ser protagonistes d'un model productiu sostenible. I aquí és el plantejament que tenim enguany. Volem deixar clar que una cosa és creixement i una altra cosa és progressar i una altra cosa és productivitat i l'altra cosa és el progrés. I aleshores, aquí, a partir d'aquest plantejament, volem fer la nostra petita aportació des del nostre país, des dels països catalans, per aconseguir que també des del món sindical, des dels treballadors i treballadores d'aquest país, quedi clar que la sostenibilitat és l'única via per poder entre tots construir un futur millor pels nostres fills i filles. Els reptes actuals del sindicalisme català? Els reptes actuals del sindicalisme català, bàsicament, evidentment, és fer front a la creixent precarietat, a la flexibilitat en el mercat laboral, evidentment, en una situació global on el neoliberalisme té molta empenta, tot i que hi ha processos internacionals de canvi sociopolític, però jo crec que els reptes del sindicalisme de Catalunya seria construir les bases per fer front a aquest mercat que diem precari, però construir les bases d'un sindicat nacional a nivell de país. Aquest seria el repte a mitjà i llarg termini. A curt termini, evidentment, hem de fer front al màxim d'organitzacions sindicals d'aquest país per defensar els drets dels treballadors i treballadores de Catalunya. Personalment ets un dels promotors de la plataforma Sindicalistes per la Sobirania. Què ens en pots fer 5 cèntims? Doncs la plataforma, evidentment, hi ha una inquietud en aquest país que sobrepassa els àmbits que podrien ser de la intel·lectualitat o sobrepassa el món social, el món cultural, i que arriba, evidentment, a totes aquelles organitzacions sindicals on a dins seu, en major o menor mesura, tenen clar que cal avançar a nivell nacional des d'una perspectiva social forta. I per tant, des d'aquest punt de vista, i vist el fracàs, evidentment, d'aquest estatut que ens van vendre tan fantàstic, i vista les retallades del migrat estatut, surt tot aquest impuls de tots aquests sindicalistes de diverses entitats, de diverses organitzacions sindicals per donar aquest caire més social a tot el que són les nostres reivindicacions com a país. Molt bé, doncs moltes gràcies.